Epa! Què passa, Bigfoots? Com esteu? Esteu bé? Espero que sí, que estigueu molt i molt bé. Ojo, que arrenquem l'estiuet, i fem una recepta que són dues receptes en una recepta. M'explico. Farem musclos amb escabets. Musclassos. Musclos del delta, dels d'aquí, dels bons. Dels bons. Mireu, musclasso, musclasso. I farem la primera part de la recepta que ens les podríem menjar com al vapor i farem una segona part amb escabets. Així teniu vermutot assegurat tot aquest estiu. O sigui que, al liu. Vinga, primer de tot, totes aquestes barbotes les podem treure. Les traiem, simplement el que hem de fer és amb un ganivetet, rasquem i arrenquem. Ja està. Que la closca queda bruta, no passa res, perquè la closca no la presentarem. La closca la traurem. O sigui que va, netegem tots aquests musclets i cap a l'olla. Sobretot, si ens trobem un musclo obert, no l'aprofitem. Segurament estarà mort i estarà malament. No ens el mengem, que ens farà mal de panxa. Vinga, va, que ja els tinc tots. Tots els musclos aquí a l'olla. No hi ha cosa més fàcil que fer uns musclos al vapor, Aquí tenim els musclos, li tirarem vi blanc. Li tirarem uns granets de pebre negre. Li tirarem una mica de gengibre. Tot això no és necessari, però m'agrada molt donar-li molt aroma als musclos i una mica de llimona exprimida i la deixem. Quan ho tenim aquí, canya. Pugem el foc, temperatura bastant alteta i els deixarem aquí. Quan comencin a fer de 8 a 10 minutets. Vinga, per l'escabets. L'escabets és una recepta mil·lenària, vull dir, ve dels romans, dels grecs, dels romans, crec. Llavors és una manera de conservar aliments. En un pot afegim l'oli i el calentem. Sobretot aquí, que l'oli no estigui molt calent. Necessitem que es vagi com infusionant. Li posarem els alls, bàsic pels escabetxos. Mireu quina oloreta ja fan els musclos. Fantàstic, amb aquesta olor vi, amb aquesta oloreta de tots els cítrics. Fantàstic. No els coeu en excés, a la que estiguin ja oberts i això, els retirarem. Vinga, tots els alls pelats i cap a dins del pot. Que es vagin començant a enrossir aquests alls. Li anirem afegint aromes al nostre escabeig. Fulletes de llaurer. Quina olor tan peculiar que té el llaurer, que bo. Vinga, cap a dins. Fantàstic. Li posarem també uns granets d'alls. L'hem posat aquí, però aquí també li posarem algun. Vinga, infusionem. Vinga, que agafi coloret aquest all. Fantàstic. Fantàstic. El que farem amb això és colar-los, perquè aquest líquid sobretot el necessitem. Aquest líquid ens donarà més gust al nostre escabeig. Molt bé, mireu aquest caldet. Mireu quin color. Mireu quin gust de mar tenim aquí. Això ens anirà també molt bé per donar més gust encara al nostre escabeig. Vinga, mentre els nostres alls es van infusionant i això, el que farem és anar traient els nostres musclos de les closques. Les closques no en farem res.
espectaculars. Així us els podeu menjar i disfrutar-los. Molt bé, mireu. Tenim els nostres allets ja infusionats. Perfecte. I doradets. Ara és un moment de pim, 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 pim. Però ojo, que hi ha un pas que hem d'anar molt en compte, que és a l'hora de tirar el vinagre. Ho farem amb 2 passos. Tirarem una miqueta, apartarem la cara i les criatures, i després tirarem una miqueta més. Perquè l'olor és molt forta, pot esquitxar, o sigui que, ojo, peligro. Vinga, primer de tot, aquí, pebre vermell. En aquest cas, fumat. Ja us he dit que seria un escabetx una mica diferent. En aquest cas, fumadet. 2 cullerades. I deixem que es dissolgui ràpidament. Segonets, perquè si no es crema i el pebre no es pot cremar, perquè si no amarga. Ara sí, cuidado. Traiem una miqueta del foc i tirem una mica de vinagre. I ara tirem la resta. Molt bé, aquí tenim tots els nostres musclets ja preparadets. Trets de barbes, tots nets, tots preciosos. Quan ja no notem aquesta olor tan forta de vinagre, que encara hi queda un palet, li tirarem el nostre suc dels musclos. I ara sí, moment de tirar una miqueta. Ara, un cop tinguem el suc aquí dels musclos, els deixem que faci xup-xup durant 2 minutets i ja podem anar preparant el recipient on hem de guardar aquests musclos. O sigui que 2 minutets, potet, i acabem recepta. Vinga, ho tenim. Apaguem el foc. Mireu. Mireu quin color. I per què no sentiu l'olor? És espectacular aquesta olor. Deixem reposar un momentet. Mentre el deixem reposar, sobretot no ho tenim que deixar que es refredi del tot. Perquè l'important és que els nostres musclos s'acabin de coure dins d'aquest escabetx. Agafeu-vos un pot, posem tots els musclos dins. Mireu. Tots els nostres musclets ja estan aquí dins, preparats. Mireu, agafem les fulles de llaurer i les ficarem aquí. Vinga. Els nostres allets també cap a dins. Pescarem tots els allets. I ara sí, tot aquest suc. Fem una remenadeta. I omplim. Doncs aquí tenim els nostres musclets infusionant-se amb aquest espectacular escabetx que hem fet. L'escabetx només té un problema, i és un de bastant gros, que és que ens hem d'esperar 24 hores a poder-lo degustar. O sigui que esperem 24 hores. Big Foods, salut i gràcies. Ens veiem en pròxims vídeos. Adéu, adéu. Ojo, que aquest vídeo segurament t'interessa. Aquest aquí, mira. I subscriu-te al canal. Apoya el canal i farem moltes més receptes com aquestes.